Oli, oli! Benvinguts al meu canal. Jo sóc Àurea i en el vídeo d'avui parlarem dels meus productes preferits de l'hivern. Ho he separat en 4 grans seccions, que és maquillatge, tractament, roba i receptes. Us deixo amb el vídeo. Bé, en quant a maquillatge, destacaré un combo, que és aquest d'aquí. És un llapis de llavis i un gloss. Els dos són de la marca Kiko. El llapis és el Precision Lip Pencil en el to 310. És aquest color d'aquí. És un color bastant natural, color llavi fosc, per dir-ho d'alguna manera. Jo el que faig és que em pinto tot el llavi amb el llapis, ho difumino bé amb un pinzell i després aplico el gloss. El gloss és aquest d'aquí, és un Crystal Gloss amb el número 09. És també un to natural, per dir-ho d'alguna manera. També pot ser que estigui una mica brut posar-lo sobre del llapis, però és un color així. La combinació és la que porto jo ara posada. No sé, m'agrada molt. Pot ser que les numeracions ja no siguin aquestes, però és que fa temps que els tinc. Els havia deixat abandonats en un calaix i aquest hivern vaig dir hem de gastar productes, els vaig recuperar i he anat tot l'hivern així maquillada. En quant a tractament, destacaré aquest combo d'aquí. És de la marca Bioderma, de la gamma Sensibio. La gamma Sensibio està pensada per pells intolerants i sensibles. Jo tinc la pell grassa, però a l'hivern vaig tenir una reacció en la qual se'm va assecar completament. Tenia la pell completament deshidratada i això m'ho va solucionar completament. Aquest d'aquí és el contorn d'ulls. Té aquest aspecte, és un gel blanquinós, però és molt hidratant. El poses i de seguida s'absorbeix. Deixa una sensació fresca i no... fresca i lleugera, podríem dir-ho. L'altre producte de tractament és la crema de cara. És aquesta d'aquí. I és igual que el contorn d'ulls. Al ressecar-se amb tota la cara necessitava alguna cosa que em donés molta hidratació. Sí és cert que potser per una pell grassa no seria el millor, però tenir-la tan deshidratada m'ha anat molt bé. De fet, la segueixo utilitzant. Simplement que un cop posada haig de deixar una estona que se senti bé a la pell abans de poder-me maquillar, perquè em deixa una sensació una mica greixosa. No dura massa, però sí que la deixa. És així. És una crema blanca molt densa i quan la poses a la pell s'ha de treballar una miqueta, però de seguida s'absorbeix. De seguida deixa d'haver-hi producte visible. I ja dic, potser una pell simplement seca s'absorbiria més de pressa. Jo l'haig de deixar uns minuts perquè acabi d'absorbir-se bé. En quant a roba, destacaré un look sencer. L'he portat molt, sobretot aquests últims mesos. Us deixo per aquí imatges del look. El que us ensenyo són aquests botins de Maripaz, en color vermell granate. Són comodíssims i jo diria que no me'ls he tret espot dia en tot l'hivern, excepte dies puntuals que he portat botes o alguna altra cosa. Però aquests els trobo comodíssims, tot i la punta estreta que tenen, són molt còmodes. El següent producte que destaco són aquests pantalons, són de H&M. Me'ls vaig comprar per rebaixes. La veritat sembla que estiguin fets a mida per mi. També, no me'ls he tret des que els vaig comprar. Ja dic, per rebaixes, eren
finals de gener. No me'ls he tret des d'aleshores. Combinen amb tot. No soc jo molt de pantalons estripats, però aquests m'han agradat. Per últim, destacar aquest jersei. És de la marca Mousse Bonbon. Me'l vaig comprar, jo crec que pel novembre. Començava a fer fresqueta. I també, ara ja no el porto. Evidentment, ja no fa tant de fred com per anar amb un jersei tan gruixut. Però és que és molt, molt amorós i el mateix, doncs. El destaco com a preferit. L'última secció dels preferits és una recepta. Ara s'han posat molt de moda els smoothie bowls. No deixa de ser un batut una miqueta més espès, posat en un bol i menjat a cullera. Jo vaig trobar una recepta que em va agradar molt, que és a base de fruits vermells i pinya. Me'l faig molts matins, sempre que tingui pinya. Llavors, utilitzo aquests fruits vermells. Jo els compro al Lidl. No sabria dir ara mateix el preu, però no eren massa cars. Compro aquests o compro... També tenen maduixes i tenen altres fruits separats, diguem-ho així. Simplement poso uns quants fruits vermells, unes rodanxes de pinya, i acostumo a posar també gingebre i api. M'hi agrada. No gaire gingebre perquè si no es nota molt, però m'hi agrada. I un rajolí de llet de civada. Normalment l'utilitzo de civada, però bueno. Aquí sí que és opcional el tipus de llet, de beguda, pot ser aigua, pot ser qualsevol infusió. Simplement per acabar-ho de liquar una miqueta més, que quedi més líquid i sigui més fàcil triturar-ho i beure-ho. I llavors per sobre hi afegeixo llavors. Ara mateix per casa tinc chia, tinc sèsam i llavors de cànyam. Però bueno, hi poso el que en aquell moment tingui, les llavors que tingui. Hi he posat alguna vegada coco, pinyons. Això ja és opcional, és per acabar de donar-li una miqueta més de consistència al batut. No deixen de ser 4 fruites i per esmorzar fa falta alguna cosa més. Un rajolinet de sirope d'àgave per sobre per acabar d'endolcir-ho tot una miqueta. I la veritat és que fa setmanes o mesos que esmorzo això la majoria dels dies. Sempre que puc esmorzar tranquil·lament asseguda a taula, esmorzo això. Bé, i fins aquí el vídeo d'avui. Quins han estat els vostres articles, productes, receptes, el que vulgueu, preferits d'aquest hivern? Deixeu-me a baix a comentaris i així ja ho veig. No oblideu subscriure-vos al meu canal en el botó vermell d'aquí sota, activar la campaneta si voleu rebre notificacions cada vegada que pugi un vídeo i donar-li m'agrada si us ha agradat aquest vídeo. Fins a la pròxima!